tot recordant a mossèn Cinto Verdaguer, que en un dels seus versos de l'emigrant deia «L'ermita, el cel sospesa», referint-se al santuari de Bellmunt. Avui pujarem fins a dalt del seu cim per visitar-lo. Partim de Sant Pere de Torelló en direcció cap al cementiri del poble i abans d'arribar-hi, a l'esquerra, surt una pista asfaltada que puja cap al santuari. Deixem el cotxe al pàrquing i aquí coincidim amb el camí dels que pugen a peu des de Sant Pere de Torelló, ja que a partir d'aquest punt no es pot passar amb el vehicle. Des del pàrquing ja veiem el santuari i el cim, però encara ens queden uns quants metres per arribar-hi. Vinga, som-hi doncs, amunt! Mentre pugem, veiem les antenes repetidores de telefonia que hi han instal·lades al costat del cim de Serraganyada, però també les precioses vistes cap a la plana de Vic. Seguim amunt i en una corba ens surt un corriol per la dreta, el qual s'enfila tot dret. Més endavant trobaríem unes escales que pugen directe cap al santuari. Hi ha qui segueix pel camí normal, però jo prefereixo pujar pel corriol, ja que hi han unes millors vistes. A la fi arribem a dalt, just al collet de les Alades, on hi trobem una plaça. A la dreta, el santuari, i cap a l'esquerra, puja el corriol que s'enfila cap al cim. A dalt, trobem la fita geodèsica, el pedronet on diuen que es va trobar la Verge, i la gran creu metàl·lica on hi ha instal·lada una càmera de visió en directe, les 24 hores del dia, a 360 graus, i a la que ens hi podem connectar per la web. També hi trobem panells informatius per orientar-nos dels cims i llogarets que s'albiren des d'aquí. En un dia clar, podem fins i tot veure Montserrat. Dalt d'aquest cim de 1.248 metres sobre el nivell del mar, el qual es troba dins dels 100 cims de la Federació d'Entitats d'Excursionistes de Catalunya, hi havia hagut el castell de Serraganyada, del qual no en queda cap vestigi. I diuen que en el lloc on hi ha l'ermita de Bellmunt estava la capella del castell, la qual assoleix una alçada de 1.232,8 metres sobre el nivell del mar. Durant el segle XIII, l'ermita ja és esmenada amb documents de donacions i testaments. Però no és fins al segle XV en el que hi ha notícies més directes, gràcies a les obres que s'hi varen realitzar. Baixem doncs del cim i anem cap al santuari, on posats enfront de les escales i d'esquerra a dreta veurem la sortida del camí que va cap a Vidrà, la font de Sant Marc, i ja sí, anem cap al pedronet on comencen les escales per pujar cap amunt. Al primer desnivell trobem el restaurant i més amunt al segon arribem a una plataforma assentada sobre la penya, delimitada per unes gruixudes parets de pedra des d'on podem veure unes vistes espectaculars. D'esquerra a dreta podem veure la Serra d'en Cija, el Pedraforca, el Cadí-Moixeró, el Puigmal, i a sota, més a prop, la subcomarca del Bisaure. Aquí dalt de la penya també s'hi troba l'ermita de la Mare de Déu de les Alades, a la que n'hi diuen així perquè des de fa temps immemorials, cada any, a finals d'agost o principis de setembre, pugen innumerables estols de formigues alades a morir al cim, just on hi ha el pedronet on es troba la Verge. Aquesta és gòtica i l'església és de planta llatina d'una sola nau i capçalera recta. El campanar és d'espadanya d'un sol arc de mig punt i està orientat cap al sud. Sortim del temple i ja només ens queda que anar a fer un mos al restaurant del santuari, o si està tancat, tornar cap al cotxe i avall. Fins a la propera! Ep, si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.